L'Institut d'Estudis Penedesencs organitzava diumenge el primer itinerari literari per Vilafranca del Penedès. L'activitat estava pensada per la professora de Llengua i Literatura Catalana Maria Rosa Gil Via, qui havia articulat un crèdit variable per a l'escola on treballar sobre aquesta matèria, és a dir, sobre la literatura vinculada a Vilafranca d'una manera o altra. L'itinerari començava a la plaça del Penedès, on es trobaven els participants, i s'anava desenvolupant en un recorregut pels carrers del centre. A cada punt on parava la comitiva es llegia un text que hi tingués a veure i joves músics interpretaven una melodia. Ja en cau la moroseta sobre del cos. Na Malion és morta, Déu-la perdó. Els autors dels quals es llegien textos eren molt variats, de Milà i Fontanals a Pere Grases, passant per Josep Pla i Josep Maria de Sagarra, entre molts altres. Una mica seguint el que és Renaixença, modernisme, amb autors que són de Vilafranca i van marxar fora a fer la seva labor, amb autors que no van marxar d'aquí a Vilafranca i autors que eren de fora i es van fixar en Vilafranca. Llavors autors, doncs, Milà i Fontanals, Eugeni d'Ors, Lluís Via, que és molt poc, o sigui, és de Vilafranca i en canvi potser no ha tingut massa renom aquí. Sortir de la terra quan s'acaba el dia. D'ací d'assa, de lluny i de prop, se sentien les cantarelles dels pagesos, el xerroteig dels ocells i el trontollar dels carros per la carretera. Gil explicava com es feia el recorregut. Aquesta era la primera part. Passarem per davant del casino per començar amb Milà i Fontanals, baixarem avall fins al final de la Rambla, llavors anirem cap al carrer d'en Coll, ens pararem a Cal Gener, perquè és modernista, davant de l'edifici, carrer d'en Coll, llavors Sant Bernat, perquè una de les lectures és pujant pel carrer de Sant Bernat i l'impacte que fa quan arribes a la plaça. En el transcurs de l'itinerari es van poder sentir poemes i prosa de molts estils diferents. L'itinerari també es farà al Vendrell i a Vilanova. Fontanals de Vilafranca, que no tot vist per un malentès esperit de fer noble i d'idealisme, a dissimular com era de gras, de blanament gras, el nostre erudit.